Doncs bona tarda, benvingudes i benvinguts. Sou persones d'orígens i d'interessos molt diferents, però jo crec que avui doncs, hi ha un tema que ens motiva i que ens interessa a tothom, que és la vida i aquest pensament de la victòria. No? Mireu, per mi ha sigut un motiu de molta alegria que l'Elvira em demanés que presentés el llibre. Per dos motius principals. Un, per genealogia de dones, que anem una mica escasses, oi? Ja ho sabeu, no cal que us ho argumenti. I dues, si la dona, a més, és comunista, més escasses encara. I una, que és dona i comunista, doncs se sent molt orgullosa de poder presentar un llibre que parla d'una dona comunista, no? I doncs us ho volia explicar. Vaig entrar en contacte, fixeu-vos el que són les coses, un dia l'Elvira em diu, t'he de demanar una cosa. Jo dic, ah, digues. Diu, tu coneixies a la Victòria Pujolar? Ni idea, vergonya meva. I dic, ni idea. I diu, oh, és que, ara ella us ho explicarà, i necessito, no sé per on començar, necessito algú que la conegui. I jo vaig dir, jo no, però segur que les meves camarades segur que la coneixen, les que són més grans que jo. I evidentment la coneixien, i la coneixien molt. O sigui que, i després. També us volia abans de començar a dir que també hem de fer menció a l'espai en què estem. Aquest centre cívic es diu Tomasa Cuevas. Veureu que la Tomasa Cuevas va ser molt amiga de la Victòria Pujolar. O sigui que a sobre és motiu encara, no, de més satisfacció presentar el llibre en aquest espai. Dir-vos també que suposo que al final tothom tindria moltes ganes de preguntar, de parlar, d'opinar, però a 6:45 hi ha una activitat aquí a aquest auditori. Per tant, haurem de marxar a l'hora que ens toca i en tot cas queda per un altre dia i per una altra ocasió. D'acord? Doncs molt bé, no sé, Elvira. Ah, no, em deixava una cosa important. No estic sola a la taula, no? I no sé si coneixeu a tothom. L'Elvira Altés va ser la comissària de l'any Victòria Pujolar, us explicarà què vol dir això, i és l'autora del llibre. La Cristina... Errando. Errando, que està a la taula com a presidenta de l'Amical... No, l'Amical... No, com a membre de l'Amical d'Antics Guerrillers de Catalunya. Res, esborreu el títol. La Montse Torres, de l'Associació d'Expressos Polítics del Franquisme. I la Tamara, que és la neta de la Victòria. Per tant, ja veieu aquí una taula, 5 dones i amb moltes coses per aportar-vos. Doncs ara em sembla que no em deixo res. Elvira, potser per començar ens situes com surt l'encàrrec, com entres en contacte amb la Victòria, com saps qui és, tot això. Una de les virtuts que aprecio més és l'agraïment i per tant vull començar agraint i molt a la Delina, no només per que estigui avui aquí, sinó també perquè gràcies a ella vaig poder contactar amb una sèrie de dones esplèndides que em van ajudar moltíssim. També la Cristina Rando, que va ser una d'aquestes dones que tant em va ajudar. També està aquí la Montse Torres, no ens coneixíem, però a partir d'avui doncs, ja ens coneixem. I a la Tamara, que està aquí amb nosaltres i que ha estat un puntal a l'hora de tirar endavant tot aquest projecte. Jo començo el llibre amb una carta que li escric a la Victòria. No perquè pensi que allà on està la Victòria es rebin cartes. Estic gairebé segura del tot de que no es reben cartes. Però seguint aquest símil, pensava jo... Si la Victòria ens pogués veure ara, aquí, a un centre cívic que té el nom de la seva gran amiga Tomasa Cuevas, aquí amb les seves netes, perquè l'Ada també està aquí, doncs totes aquestes persones que esteu avui aquí volent d'alguna manera celebrar i donar a conèixer la seva figura i el seu llegat, penso que estaríeu contenta, no? Això va començar perquè doncs, fa potser 6 anys vaig començar a fer una recerca sobre les dones a la ràdio. I això em va portar a fer un llibre i a fer una exposició al Museu d'Història de Catalunya.
En aquest museu, naturalment, en aquesta exposició, hi havia moltes veus de dones. I just al començament hi havia una sèrie d'enregistraments de dones dels anys 30. No? Hi havia la Rosalia Rovira, la Maria Carme Nicolau i hi havia la Victòria Pujolà, que deia aquí Ràdio Pirenaica, l'única emissora sense censura de Franco. I, naturalment, jo, com la Adelina, tampoc coneixia, sí que coneixia la Pirenaica, perquè a casa meva el meu pare d'amagat l'escoltava, però no sabia qui era la Victòria Pujolà. I vaig estar mirant i vaig veure que va néixer el 1921. L'Institut Català de les Dones buscava dones per poder fer un centenari i els hi vaig proposar i els hi va semblar doncs, que era una bona idea. A partir d'aquí em van demanar que fes el comissariat i amb la meva inconsciència tradicional vaig dir, si voleu faig jo la biografia, sense saber el complicat que podria arribar a ser, perquè gràcies a que la Tamara i l'Ada van llegir un text que havia escrit la Victòria de la tarda que la van detenir a Barcelona, elles van trobar que estava força bé aquell text i li van dir, per què no et poses a escriure? I als 90 anys, la Victòria va començar a escriure la seva biografia, els seus apunts biogràfics que ella em va dir, que també, doncs, naturalment, m'han servit molt com a guia, sobretot cronològica i per algunes coses. I a partir d'aquí, doncs bé, vaig haver de buscar informació. Va ser quan vaig trobar-la amb la Adelina, era un dia de Sant Jordi, estàvem les dues a pròleg, i vaig aprofitar i li vaig dir, escolta, i em va dir, em va adreçar a l'Associació d'Expressos Polítics del Franquisme. Allà em vaig trobar la Toñi, em vaig trobar la Rosario, em vaig trobar a la Cristina Errando, que ja em van obrir les portes a la informació. I doncs és com entrar en bon peu, no? Perquè doncs la Cristina em va facilitar els sumaris policials, bé, moltíssimes coses. I jo vaig començar a fer aquesta tasca de recerca, de buscar qui era aquesta persona, quina vida havia tingut, i com més la coneixia, més admirada en quedava de la seva història i de la seva vida, no? de la capacitat que havia tingut per sortir de situacions, diguem, perilloses, dificultoses, de la capacitat de resiliència, de que amb quatre fills voltant per Europa de manera clandestina i apàtrida, doncs se n'havia sortit, de com ella, que volia ser de joveneta, volia ser pintora i artista, finalment ho va aconseguir amb tot el gran esforç. És a dir, en la carta aquesta que hi ha al començament del llibre, jo li explico doncs, com d'admirada i quantes coses he après a partir de resseguir la seva història. També li comento els dubtes que com a dona i feminista que sóc jo, em presenta algunes de les decisions que ella va prendre o de les no decisions que va prendre. No? És, diguem, això, com ens posem a la pell d'una altra persona que va viure unes altres circumstàncies en moments històrics molt diferents i molt complicats i com a partir d'aquí doncs, ens fem càrrec del que ha estat aquella vida. A partir d'ara, doncs, seguint el que ens vagi indicant la Adelina, podem anar desgranant alguns dels episodis d'aquesta història que us asseguro que és apassionant. Bé, jo us he de dir que el llibre, jo havia vist l'exposició, i us he de dir que el llibre és agradable físicament, perquè està ben editat, és un llibre editat per la Generalitat sí. I es nota, però a part, això no tindria mèrit de l'Elvira, però sí que home, cada capítol... Sí, A l'edició sí. No. Sí, perquè vam treballar molt amb el Raimon Alemany, que és aquí, que li vull tornar a agrair, perquè realment va estar molt, molt sensible i molt atent a tot el que anàvem dient i tot el que pensàvem. I sí, va ser un treball en conjunt. La veritat és que el que hi hagin les fotografies al final de cada capítol et permet endinsar-te bé amb el capítol, llegeixes tranquil·lament, no? I llavors tens les fotografies que tanquen aquella part de la història i que en el text ha anat fent referència. També molt ben ordenada cronològicament. I un tema que
És com està escrit, jo no sóc experta en teoria literària, però no és ni una novel·la, ni és una biografia, ni és un llibre d'història, sinó que és una mica una barreja. Llavors, està parlant de la història macro, no? dels grans fets històrics, i llavors parla de com va vestida la Victòria en aquell moment. No? Llavors, és com... I això t'ho fa més proper en molts moments. És molt fàcil de llegir, vull dir que ja està. De fet, parlem de la Victòria, però podríem parlar de tantes i tantes dones, no? que aquell cop d'estat feixista els hi va estroncar la vida o els hi va canviar. Algunes els hi va estroncar del tot i d'altres els hi va canviar del tot. Però avui parlem d'ella i, per tant, ens centrem en ella. Una cosa que també a mi al llarg de tot el llibre va sortint, i si el llegiu ho veureu, són les xarxes de solidaritat. Aquesta cosa que va semblar que amb la pandèmia es feia tan famosa i era tan moderna, que teixíem xarxes, doncs això ja estava inventat de feia molts anys. I sobretot les dones sostenien els presos, les famílies dels presos, la seva pròpia família, la seva entrada del que fos per dinar a casa. Val? Per tant, això no és un invent d'ara, sinó que portem molts anys practicant-ho. I després també hi ha algun moment... Vaig estar fa pocs dies a Tolosa de Llenguadoc i la guia que ens feia la visita va dir la dictadura de Vichy. I jo em vaig quedar com... No? Jo estava acostumada aquí que en dèiem el règim de Vichy. No, allà en diuen la dictadura. Clar, vaig pensar aquí també anomenaven el règim de Franco. No, el règim de Franco no, la dictadura franquista. No? Però és que en el llibre, per exemple, m'ha fet gràcia perquè ara parlaré dels primers anys... A l'Institut Escola que va anar, parlaven que no eren feliços anys 20 i explicaven que, perquè ella va néixer el 1921. No? I quan en parlaven a l'institut, a les classes d'història, explicaven què havien volgut dir aquells anys. I, però fixeu-vos que ens han arribat a nosaltres els feliços anys 20. No, una època de crisi impressionant. No? Vull dir que... Quan t'adones de com les paraules ens les tergiverses, fas més atenció i poses més atenció quan llegeixes, quan parles, no? I dius, a veure, què estic dient? Si he de parlar de dictadura, he de parlar de dictadura i no he de parlar de règim. Bé. Llavors, la Victòria va néixer a Barcelona, aquest tros l'he dit a l'Elvira que l'agafaria jo, perquè és, lliga molt amb la meva pròpia experiència, no? Era d'una família... benestant, la mare havia anat a l'escola francesa, parlava i llegia correctament francès, a casa tenien una biblioteca, estem parlant dels anys 20. Amb ella la van portar a una escola, a la Mútua Escolar Blanquerna, que feia poc que s'havia creat, era una escola que ja ensenyaven en català, que a més havien begut els aires de la revolució pedagògica europea i, per tant, ja educaven d'una altra manera diferent al que es feia a les escoles que hi havia aquí. Però el que la va marcar més va ser que el que ara en diríem la secundària va anar a l'Institut Escola, on després hi va haver a l'Institut Verdaguer el parc de la Ciutadella. És veritat que l'Institut Escola va ser la nineta dels ulls d'aquell moment de la Generalitat, de l'Ajuntament, de tothom, perquè es van ajuntar una sèrie de professorat fantàstic. Però també és veritat que els ho van poder fer i van tirar endavant un projecte super emocionant, super, no només pel professorat, que també, sinó tota la gent que ha passat, o que alguns ja ens han deixat, clar, per aquest institut escola, recorden el que va significar per ells. I a vegades penses aquella frase de qui ha sentit la llibertat té més forces per viure, doncs que potser hi ha hagut gent que el fet de poder anar a un centre educatiu que els hagin educat en el que vol dir l'anàlisi de la situació, les teves capacitats, les teves possibilitats, les dificultats en què et pots trobar, tot això potser et configuren i t'ajuden després en situacions adverses com les que ella es va trobar. Potser no, no? Però jo que m'he dedicat tota la vida a pensar que sí, doncs m'agrada pensar que sí. Que el fet de poder gaudir d'aquesta primera relació amb el món educatiu tan formidable, doncs la va ajudar després. Per exemple, era una dona superatlètica, practicaven els esports, eren noies els esports, feien classes de
tota mena d'arts, anaven a concerts. Ella explica l'emoció d'un dia que va a un concert amb el Pau Casals, era un adolescent, eh? I això en el llibre ho explica i et transmet aquesta emoció, perquè potser ara la canalla va un dia a un concert i com que n'han vist tants, no, potser no és la mateixa emoció, però clar, una nena d'aquell moment, jo em posava la seva pell, no? Els anys 30 i alguna cosa, ostres, vas al Liceu amb l'institut per sentir el Pau Casals? Fuà, havia de ser... O sigui, a mi em va traspassar aquesta emoció. Ell havia, com que era molt bon atleta, havia de participar, fixeu-vos, a l'Olimpiada Popular del 36. Ara no us explicaré què va ser l'Olimpiada per qui no ho sàpiga, eh? Però és un tema que també m'apassiona, però ara no toca. Però ja sabem què va passar el 18 de juliol del 36, per tal no hi va poder participar, lògicament, eh? Aquí també li van descobrir, ella va descobrir aquesta afició que tenia per la pintura, com li interessava, i ella fins i tot un dia va anar a la Llotja i va dir un dia vindré a estudiar aquí, no es va atrevir a entrar, va veure aquell edifici massa gran, massa sumptuós i ho va deixar córrer, no? A l'Institut Escola també era una escola que educaven amb els valors per la pau, antifeixistes, la solidaritat internacional, per tant, totes aquestes coses, això lliga... No us ho explicarem tot, però que després, quan ella ve aquí, es troba amb antics. O sigui, la primera xarxa que crea és amb antics alumnes de l'Institut Escola, perquè ella sap que siguin més republicans, per dir-ho, més de dretes, eh? O més d'esquerres, els valors republicans els tenen. I, per tant, ella, val? No m'enrotllo, ja sabeu què va passar l'any 36. I aquí s'estronca el que havia de ser un camí, bueno, segurament lligat a l'art. Elvira, què? Sí, has fet esment a un aspecte molt important, que és aquesta formació seva a l'Institut Escola. Ella ho explica en aquestes memòries, aquests punts biogràfics que va començar a escriure quan tenia 90 anys, encara ho explica amb emoció i entusiasme. Com no tenien llibres. En lloc de llibres, havien de prendre punts i amb allò estudiaven. Com sortien al Parc de la Ciutadella a fer les classes d'història natural. Com els feien fer un... Jo després he investigat també, gràcies també en el Domènec, que és un expert i que m'ha enviat molta informació i molts llibres, i he pogut veure doncs, com era aquest institut, quin feien un diari, els mateixos alumnes. I de fet, en el llibre hi ha un dibuix d'ella que està a l'Arxiu Nacional de Catalunya de quan tenia 14 anys, que ja doncs, ens indica la seva passió. En aquell moment les seves dues passions eren doncs, la pintura, l'art, anava a veure exposicions, el seu pare li va fer doncs, que en una habitació doncs, ella pogués pintar i pogués penjar els quadros, és a dir, que es presentava la seva vida, el seu, diguem, el seu projecte vital era el de ser una persona que es podia dedicar a l'art. Com a artista o com a professora de Belles Arts, en fi, era aquest el camí. I a l'Institut Escola potenciaven molt tots aquests valors que després ella va portar sempre. Jo crec que el fet de que fos atleta, perquè va participar als campionats d'atletisme de Catalunya de 1936, el fet de que fos atleta li va donar... diguem, com aquesta fortalesa física que de vegades doncs, és tan important en moments de perill com els que ella va haver de viure, i li va donar també aquesta fortalesa ètica dels valors, no? de la llibertat, de la democràcia, de la lleialtat, de la solidaritat, tot això jo crec que van ser, diguem, els seus... la seva estructura, que li va ajudar a superar una vida realment molt, molt complicada. Bueno, no sé si vols que expliqui una miqueta més. Sí. Doncs val. Per una sèrie de circumstàncies, no vull fer molts spoilers perquè si no d'allò, però va haver de marxar amb l'exili, no? El 26 de gener de 1939 entrava el general Yagüe per la Diagonal
i la gent que havia tingut, el seu pare treballava a la Generalitat, la seva mare treballava també, diguem, al registre civil. Bé, va haver de, el seu pare estava ajudant a passar criatures per la frontera i per tant van quedar que es trobarien a Figueres. La seva germana estava donant classe, té una germana 2 anys més gran, estava ensenyant a les criatures refugiades que estaven a Girona, per tant la família supercompromesa havia de marxar. I ella, que havia quedat que es trobaria amb el pare a Figueres, al final a Figueres hi havia un gran bombardeig dels italians, no es van trobar, i va haver de passar sola a la frontera. Imaginem-nos una noia de 17 anys passant sola a la frontera, trobant-se sola, sense ni pare, ni mare, ni germana, i com ella doncs, se les va enginyar, ja ho veureu en el llibre, per aconseguir trobar-los, els van posar en aquests camps que en principi doncs, els anaven agrupant com podien, i ella fa una primera escapada perquè hi ha un moment en què Franco doncs, està diguem, forçant el que era en aquell moment la dictadura de Vichy perquè retornés els refugiats espanyols, naturalment per posar-los a la presó, coses pitjors. I ella decideix agafar els diners que havien pogut estalviar doncs, i anar-se'n ella sola a Tolosa a buscar feina. I ja fa una primera escapada. Ens demostra quina capacitat de reacció i de coratge tenia. No? Busca feina, després quan la té busca un lloc per viure, quan ja té el lloc per viure pot reagrupar la família, la mare, la germana i el pare. Després, quan entren els nazis d'allò a Tolosa, doncs es troben que tornen altra vegada a forçar els gendarmes francesos i els de la comandantur nazi casa per casa buscant jueus i espanyols. La mare i ella no tenien papers i havien de marxar a les 6 del matí, total que un dia les agafen i les porten a un camp de triatge on d'allà les haguessin passat a Mauthausen o a Ravensbrück o no se sap. Però ella troba la manera de fugir i també fuig d'allà. I quan llavors es troba que què faig? Si el pare ja treballava per la resistència francesa, em quedo aquí i ajudo la resistència francesa, però ella pensa... Pensem que la gent que va viure aquesta època durant molts anys, va estar pensant que Franco cauria, que giraria la truita, que els aliats finalment doncs, aconseguirien que aquesta dictadura espanyola que tant va durar doncs, s'acabés. I per tant ella pensa, doncs me'n vaig a Barcelona a ajudar la resistència i amb un veritable... com en deien, amb un passaport veritablement fals, doncs aconsegueix passar la frontera i arriba a una Barcelona terrible, fosca, negra, plena de capellans i falangistes que ràpidament deien a tothom «Viva Espanya!» i havien d'aixecar el braç i cantar cara al sol i aquestes coses. I aquí doncs, és quan ella... torna altra vegada a contactar amb la gent de l'Institut Escola. Busca el Casasses i busca a les seves amigues i els seus amics, que són qui li fan una mica aquesta xarxa protectora i aconsegueixen que ella entri a treballar al diccionari Vox, que tot i que era de la democràcia cristiana, sí que hi havia, ella ho diu, un fil de solidaritat antifranquista. És a dir, que hi havia alguna cosa que en la lluita antifranquista que podia juntar a gent comunista i gent de la democràcia cristiana, per exemple. No? I per tant allà li fan de xupluc i com que s'adonen que dibuixa molt bé, doncs comença a dibuixar i de fet el diccionari Vox està ple de dibuixos de la Victòria. Quan s'acaba el diccionari van a Bruguera. I a Bruguera també l'acullen molt bé i va a la redacció d'il·lustradors. Il·lustradora, ella, l'única. I el que no sabien els seus companys de Bruguera ni els del diccionari Vox és que ella portava una doble vida. I aquí ho deixo. Ella era a Tolosa, ja a casa d'ella, ja feien reunions de tots els exilats. Ella entra en contacte amb la Joventut Socialista Unificada,
i ja s'hi afilia. O sigui que quan torna a Barcelona ja pertany a l'organització clandestina i a Barcelona intenta, fa molts papers de l'AUCA, que és el que tocava en aquell moment, perquè entre els que entraven, els que venien, els que queien, o sigui, anaves fent diferents responsabilitats, però el que no va deixar quasi bé mai va ser la solidaritat, organitzar la solidaritat amb la gent que estava presa. I en una d'aquestes anades reunions, o sigui, aquí el llibre fa molt esment, no? On, o sigui, estem parlant d'aquests moments primers que, per més que se sabessin les normes de clandestinitat, no sempre es complien estrictament, perquè hi havia gent molt jove, perquè, bueno, la inexperiència és un grau, no? Però més perquè es multiplicaven fer moltes tasques i amb tenir moltes responsabilitats. Llavors, a vegades, pues, ja explica la caiguda, que no és on ella cau directament, però sí indirectament. La detenen, la porten a Via Laietana. Ella era la responsable de... La... Que potser ho pot explicar la Cristina. Sí, ara li passo la Cristina. Ella era la responsable de la xarxa... De la JTCU. Doncs, la això, delegada per sí. Catalunya. Mira, jo us ho llegiré... El micro, posa-te'l més a la vora. Us ho llegiré perquè, si no, si hem d'acabar puntual, eh? Aviam, la Victòria Pujolà va arribar a Barcelona el 1943... Ara sí? Sí. Vale. I, tot i que li va costar bastant, es va poder integrar l'organització del SUC i de la JTCU. I allà la coneixien com a Anna, o com a Anita, però sobretot com a Anna. Eren anys molt difícils, perquè la clandestinitat i la repressió dificultava la relació entre els dirigents i els militants, que a més eren molt pocs. A més, s'havien de guanyar la vida, per tant, portaven aquesta doble vida, era molt complicat. I en aquells anys, des del 30, finals del 39, fins a que van detenir la Victòria, al 45, gairebé hi va haver una caiguda massiva del SUC i de la JTCU per any, si no n'hi va haver dos. I quan dic massiva vull dir d'unes 100 persones, o sigui... perquè arrossegaven les xarxes de solidaritat, etc. A més, a França en aquell moment s'havia creat Unió Nacional, que era una organització que tenia una voluntat unitària d'agrupar organitzacions de caire divers, no només comunistes, que estava dirigida per Jesús Monzón. I per tant, a Barcelona coexistien la JTCU i Joventut Combatent, que era com si diguéssim les joventuts d'Unió Nacional. Però al final tots eren quatre, o sigui, semblava que fossin molts, tenien molts noms, però tots eren els mateixos i cotitzaven 3 cèntims aquí i 3 cèntims allà. Bueno, era terrible. Bé, a l'any 44 hi va haver una caiguda molt important arrel d'un assalt que hi va haver per part d'un grup guerriller a la fàbrica de cerveses Moritz. Es va desmantellar tot, però ella es va escapar. A l'any 45, a l'estiu, no, a la primavera, es va produir el que en la història del SUC s'anomena cop d'abril. Hi va haver l'intent de formalitzar una primera agrupació guerrillera a Catalunya, i hi va haver una gran caiguda que va arrossegar de tots els guerrillers, va arrossegar part de l'organització del SUC, entre ells la Tomasa Cuevas. La Tomasa Cuevas era un enllaç de l'agrupació guerrillera, la coneixien per la Peque, perquè era menuda, i era una dona amb un trem impressionant. Com a responsable de la JTCU de Catalunya, la Victòria tenia moltíssima relació amb tota aquesta gent, però es va poder escapar de la caiguda. Abans de tot això, al final de l'any 44, el grup de Francesc Serrat, Sisquet, un grup de 5 guerrillers, va creuar la frontera francesa
i van aconseguir arribar fins a les muntanyes de Prades amb l'objectiu de contactar amb uns guerrillers que havien quedat allà embossats, probablement a conseqüència de l'operació de la Vall d'Aran. Ells tenien la missió aquesta. Però la manca de recursos, es morien de gana, al final els va empènyer a contactar amb el partit que deien ells. Només tenien una adreça, que era la d'una militant de Joventut Combatent que havien conegut a Toulouse, que era la Raquel Pelayo. Ella, amb un creuament de cartes, els va fer arribar l'ordre de veniu a Barcelona i organitzeu la guerrilla urbana. Perquè, clar, a Barcelona s'havia desmantellat l'agrupació guerrillera, s'havia desmantellat l'organització del SUC. La Victòria es va assabentar d'això i es va oferir, perquè ella era una dona excursionista i atlètica i potent, i es va oferir anar a formar part del grup que els havia d'anar a buscar en els guerrillers al castell de l'Aremprunyà, a Begues, i així podrien entrar tots com a uns joves que havien anat aquell diumenge d'excursió i tornaven a Barcelona. Però aquest grup va existir, i els van anar a buscar així en els guerrillers, però a la Victòria li van dir no cal que hi vagis perquè ja el partit ja ha fet arribar la contraordre als guerrillers que no vinguin. La situació no ho aconsella i per tant no vindran. Però el problema és que el missatge no va arribar als guerrillers. Els guerrillers van arribar a Barcelona el 3 de juny del 45 i aquí va començar el desastre. I en aquest desastre sí que va arrossegar la Victòria. La policia vigilava la casa on treballava Raquel Pelayo i on van allotjar el Sisquet, i en el seguiment van detenir els 5 guerrillers, van detenir a 15 membres de Joventut Combatent i el SUC i Joventut i la JTCU, perquè tots era aquest aiguabarreig que us dic, i a més es van endur un peix molt gros, perquè el Jesús Monzón estava allotjat a casa d'un d'aquests que van detenir perquè s'estava recuperant d'una malaltia i esperava recuperar-se de la malaltia per poder tornar a França. Com deien abans, tot i que la clandestinitat imposava unes normes de seguretat estrictes i molt rígides, no sempre es podien respectar. Per què? Per inexperiència, per excessiva confiança de la gent que venia de França, per exemple, que venien eufòrics perquè la guerra s'havia acabat, perquè la resistència francesa, però també per l'acció dels infiltrats de la policia i d'aquells que no podien suportar les tortures quan eren detinguts i acabaven parlant. I aquí va ser. Arran de les detencions produïdes des del dia 6, o sigui, arriben el dia 3 de juny a Barcelona, el dia 6 comencen a detenir guerrillers i la tarda, segurament pels càlculs que hem fet del 21 de juny, pot ser que sigui el 20 o pot ser que sigui el 19, Victòria tenia una cita amb el responsable de propaganda, el Manuel Martínez, per poder portar el ciclostil que tenien a un lloc segur i tal. Havien quedat allà per veure's i per fer aquest trasllat i ella sempre acostumava a arribar una mica abans. Va mirar, no va veure en el company, va continuar cap a Urquinaona i allà se li van tirar dos homes al damunt i la van detenir. Resulta que el company havia estat detingut, com era habitual en aquells moments, quan els detenien i aconseguien saber amb qui tens una cita, els duien amb un cotxe fins al lloc de la cita proper i des de dins del cotxe havien d'assenyalar el company. Ara fa poc he llegit d'un que per no haver d'assenyalar el company es va tirar sota les rodes d'un tramvia. Però no sempre podien. Bé, la Victòria, a més, s'havia de trobar, tenia una cita més important després, s'havia de trobar amb en Joaquim Puig Pidemunt, que era el màxim responsable del SUC a Espanya, a Catalunya en aquell moment, i ell el que va fer és observar, va veure que el Puig Pidemunt
podia escapar, havia vist que l'havien detingut, però sense fer soroll es podia escapar, i llavors va dir, aviam, ara què faig? Sí que duia alguna cosa que la podia comprometre, però no massa, perquè bueno, ella ja veia que allò ho podia més o menys trampejar, si aconseguia suportar les tortures. En aquell moment, la Victòria va fer una decisió d'aquelles que ja havia fet de joveneta. O sigui, ella es va fer un propòsit, seré l'última de totes aquestes detencions. I durant 17 dies va aguantar els interrogatoris i els cops del comissari Quintela i els seus homes. La Victòria sabia mantenir el cap clar i tenia una sang freda impressionant. Ho havia demostrat ja en altres moments. En el primer dels interrogatoris, quan va veure que el Quintela intentava llegir en català unes octavetes que duia la Victòria a la bossa, li va dir, si tomba el full, són en castellà. I li va caure el primer mastegot, evidentment, perquè com podia gosar ser tan atrevida, no? Va ser el primer dels molts cops que va rebre en unes pallisses que li van deixar l'esquena malmesa. Però ella no va cedir. Explica en l'informe que hem pogut llegir de l'Arxivo Histórico del PC, explica que la revetlla de Sant Joan els hi van fer arribar coca. I els guàrdies, que a vegades es veu que tenien un punt de bones persones, els hi van obrir les portes de les cel·les perquè mengessin la coca. I així es van poder parlar amb els altres detinguts. I aquí van veure, ella es va fer la idea del que havia passat. Les tortures van ser terribles. A una de les noies detingudes li van destrossar la cara i li van quedar seqüeles permanents. Al Sisquel li havien fet saltar les dents, però això era, com si diguéssim, la primera entrada. La Raquel Pelayo la van destrossar. Li van fer va haver de sortir amb camilla. Però, a més, se'n va enterar del seguiment policial, se'n va enterar que el nòvio de la Raquel doncs, era un infiltrat, etc. I, a més, també se'n va poder fer a la idea de que probablement el company amb el que ella tenia la cita no havia aguantat i havia xerrat, o potser era un altre infiltrat. Això ho deixem amb un interrogant. El 8 de juliol van passar a la presó i en el trajecte es va acomiadar dels guerrillers sabent que ja no els veuria més. Parla dels guerrillers i del Sisquet en algunes declaracions que he pogut llegir amb un afecte i amb una tendresa que realment demostra que era una dona amb una sensibilitat impressionant. Més tard va saber que n'havien afusellat a tres. Bé, en el sumari que van fer, la Victòria només consta com a redactora de propaganda. Ella era una noieta que sabia escriure i que escrivia les octavetes. No consta com a dirigent. Aquest sumari, però, es va desglossar perquè la rellevància del Jesús Monzón dilatava el procés i tenien molta pressa per afusellar, o sigui, per acabar amb els guerrillers. Llavors, què van fer? Van deixar els guerrillers en un sumari i el Jesús Monzón i tota la gent de Joventut Combatent, entre ells la Victòria Pujolar, els hi van obrir un altre sumari que es va jutjar a Madrid. El dels guerrillers es va jutjar a Barcelona. Es va jutjar el juny del 48. Però, curiosament, en la sentència d'aquest sumari de la Victòria Pujolar i el Monzón i de Joventut Combatent, que sí que l'hem pogut llegir, hi consten tots els que estaven en l'anterior sumari, menys la Victòria Pujolar. Segurament no hi consta perquè el 8 de febrer de 1946, quan era traslladada a Madrid, la Victòria Pujolar, fent una demostració d'aquesta sang freda que tenia, s'escapa de l'estació de França i se'n va, amb una peripècia enorme, se'n va a França. El 13 de febrer aconsegueix passar la frontera. Que una dona fugís d'una presó franquista, el règim no ho podia suportar.
i abans de fer-la constar com en rebel·lia, doncs l'esborren i punto, i la Victòria Pujolà desapareix. Bé, quan va arribar a França, hem pogut llegir aquest informe que us dic, llarguíssim, que està a l'Arxiu Històric del PC. Ella explica com és tota la seva trajectòria a Catalunya. En llargues converses amb els dirigents del partit, ella va haver de donar comptes de què havia passat des del 1943 fins al moment que arriba a França. I en aquestes converses també va demanar passar a l'organització de guerrillers. Ella volia ser un enllaç o una guerrillera. Però el partit això no ho va acceptar. La van destinar a París i a altres feines. Eren altres temps i les dones havien de fer altres tasques. La policia tampoc va imaginar mai que Victòria fos una dirigent d'aquella organització comunista. No paraven de preguntar-li pel seu amant, que pel fet de ser home sí que podia ser dirigent. Ella no, que era, només era una dona. I després hi ha més coses. Vale. Vale. Doncs, no sé, de Via Laietana la porten a la presó de les Corts, no? Que si no heu tingut ocasió, hi ha el memorial i el monument aquí mateix, ho dic per un diumenge i podeu anar passejant tranquil·lament. Montse, ens expliques què vol dir tot això? Sí. No, faig un parèntesi. Del monument us en puc parlar a la Núria Ricard, que jo li comentava a la neta que hi ha un monument i que després el podem anar a veure, i li expliquem una mica tot això. Jo no ho explicaré, ho explicarem tot cara a l'Uri de Ricard, i si no tenim temps ho podem fer després a l'acabar. I l'acompanyem i li expliques. Et sembla bé? I a vosaltres, a les dues netes, eh? I més família. Bé, a mi em toca explicar quan va a la presó de les Corts, que és en el barri on som. La Victòria Pujolà, la Mercedes Pérez i la Raquel Pelayo, que ja us ha explicat la Cristina què li va passar o tot el que feia, eren el mateix expedient i les van conduir a la presó provincial de dones, que és la que hi havia a Barcelona, que era la de les Corts, no n'hi havia una altra. El centre penitenciari de les Corts va estar vigent entre els anys 1936 i 1959. I amb l'entrada dels franquistes a la ciutat, la presó va passar a ser regentada per les Filles de la Caritat de Sant Vicenç de Paül, que suposo que en aquella època devia ser en castellà, no? Les Hijas de la Caridad, m'imagino. A mitjans de 1939 hi havia prop de 2.000 recluses i més de 40 criatures. Quan va arribar a la presó, a finals de juny de 1945, almenys és el que tinc jo, li faltava un mes per fer els 24 anys. I de les polítiques era una de les més joves, tot i que n'hi havia d'altres edats. Però a moltes ja les coneixia perquè ella les visitava com a militant. O sigui, que això que dèiem de la solidaritat, doncs ella també les visitava en aquell moment, abans d'entrar a la presó, evidentment. Des de dins va observar aquella fàbrica de tortures, no tant físiques com morals, i sobretot en les dones a les preses per motius polítics, o sigui que era una relació diferent, no? Llavors, el grupet aquest de la Victòria van començar a rumiar i a pensar a veure què podien fer per fer participar totes les preses, però sobretot buscar una activitat que les monges i els funcionaris no hi posessin impediments. Pensant i debatent, van caure en que les monges organitzaven algunes festes a l'any, o sigui, coses tradicionals o populars, folklòriques, i elles van pensar, bueno, doncs podem buscar gent que canti i que reciti, comencem per aquí. I així es van començar a fer activitats. Per tal d'ampliar aquestes activitats, que a ella sempre li semblava tot, li semblava poc, va pensar, hauríem de mirar-nos el reglament, i vam veure que el reglament de la presó no estava prohibit que hi hagués una pista de bàsquet. Per tant, van fer les gestions per demanar el permís i els van dir que sí, que ho podien organitzar. Llavors calia en el pati de la presó, doncs, fer una pista de bàsquet.
I què van fer? Van dir, podrien venir els presos de la Model a fer la pista de bàsquet. I sí, sí, hi van anar i ho van fer. I clar, elles estaven encantades. Amb la qual cosa van aconseguir tenir la pista de bàsquet. Tal com hem dit, han dit les companyes, ella era molt atleta i molt esportista. I ella, quan estava a l'Institut Escola, estudiava batxillerat a l'Institut Escola, va fer bàsquet. Ja tenia, ella sabia totes les normes, tots els reglaments, i va ser ella la capitana, els hi va ensenyar totes. I la veritat és que l'activitat va tenir molt èxit. Ella s'hi van apuntar gairebé totes les joves i van començar a fer partits. Vull dir que l'activitat va sortir bé. Llavors, hi ha una fotografia aquí en el llibre, el que deien abans, que és, que ja la veureu, que diu que són les 12 joves que feien que estaven apuntades a l'equip de bàsquet. I en el peu de la foto hi diu "Equipo de reclusas de la prisión de mujeres de Barcelona". Sense dir de què. Sí, ja era molt, no? Però és curiós que s'hagi trobat aquesta fotografia. Suposo que l'Alvira sabrà més com l'han trobat, però és curiosa, no? Realment, sí, la tenia la família. O sigui, ella la tenia, aquesta foto. És que per això ho he deixat, perquè he pensat que feia molta gràcia, no? Perquè era molt curiós. Bé, tot això va ser un èxit, el del bàsquet, realment. Però ella mai en tenia prou. L'esport era important, però dedicar un temps a la cultura també formava part de les activitats i de les necessitats que tenia la Victòria, perquè pensava que per mantenir els ànims d'aquelles dones havien de fer més coses encara. I llavors es van animar a demanar a les monges poder fer funcions on hi hagués cançons, balls, recitals de versos i tal. Clar, els hi calia vestuari, però també els hi calia un fons per fer el decorat, això no surt la paraula, el decorat del teatre. I clar, la Victòria era pintora, era artista, i va dir, ja el faré jo. I realment va pintar una tela preciosa, perquè diu, era una avinguda en perspectiva que s'allunyava a l'horitzó, una imatge que metafòricament representava com una sortida d'aquell lloc sinistre. O sigui, que a sobre era un missatge molt encoratjador per elles. Les dones la van felicitar i estaven encantades. Però també la va felicitar el director de la presó. I li va agrair que hagués pintat aquell decorat. I ella li va contestar, no és pas per vostè que faig jo això. Ho he fet per elles. Era una qüestió de fer una obra de teatre i amb totes les condicions. O sigui que no era perquè a vostè li agradés. Llavors, això, totes aquestes activitats, el que van fer és que ella es va adonar de que cada vegada la relació entre elles era més estreta. O sigui, que a part d'haver aconseguit la pista de bàsquet, a part d'haver aconseguit lo del teatre, tot això, el que ella considerava que havia sigut molt important era com aquestes activitats havien canviat la presó, l'aspecte de la presó també, però també l'amistat entre les companyes, i que ara tenien una relació diferent. L'efecte entre elles s'havia fet més sòlid i profund, i es consideraven germanes en alguns casos, no? Llavors, això ella ho valorava com tan o més important que les altres activitats, que ho eren molt, perquè ella també és una persona de fer esport i activitat cultural, tot. Ara, aquí arriba el moment en què ella ja sabia que en algun moment determinat, o sigui, que l'havien processat però que no estava jutjada. I llavors, a començaments del 1946, ella ja estava pendent de que l'avisarien i que hi hauria un ordre de trasllat per fer el judici. Feia temps que la Victòria cobejava fantasies de fugida. Fins i tot havia dibuixat el segell per poder-se fer un salvoconduït. Ja ho tenia tot previst.
I un dia la Tomasa Cuevas, precisament, li va comentar: Victòria, si t'escapes, ha de ser a Barcelona, perquè jo he tingut ocasió de fugir durant els meus trasllats carcelaris en ciutats on no coneixia ningú i no ho vaig fer perquè em vaig adonar que no hagués sabut on anar per amagar-me. Ella es va quedar amb la copla i el 22 de gener va arribar a la presó de les Corts l'ordre segons la qual havien de traslladar cap a la presó de les Ventes a Madrid a les tres dones que estaven en el mateix expedient, la Victòria, la Raquel i la Mercedes. El 8 de febrer de 1946, durant el trasllat de la presó a l'estació, que van anar amb un taxi i només un guàrdia civil, Victòria va veure l'oportunitat de fugir en el moment d'arribar a l'estació de França. No explicaré en detall com ho va fer, perquè si no, no ho veureu, no comprareu el llibre. Hi ha d'haver una mica d'intriga. Llavors, Victòria, el que sí, ho va aconseguir, es va escapar. Només us puc dir fins aquí. Victòria li explicava la seva fugida a la mare i li deia la sort que havia tingut que només les acompanyés un guàrdia civil. I que ara començava a ser conscient d'aquell moment. Perquè quan va sentir l'impuls i aquella espurna d'energia que li deia ara és ara, en aquell instant havia comprès que era llavors o mai. Segurament aquestes reaccions sorgeixen en un segon, deia Victòria a la seva mare, doncs portava temps decidida a aprofitar la més mínima oportunitat d'escapar. Per això, quan arriba el moment, pam, el tries o ella tria tu, rematava ella. Va ser un impuls, ella tenia clar què havia de fer i com a atleta, us dono pistes, va resoldre l'escapada sabent de la seva potència física, però també de la importància d'actuar amb l'intel·ligència. Hasta aquí puedo leer. Gràcies. Realment llegiu, dèiem amb l'Elvira un dia que si estiguéssim als Estats Units hi haurien pel·lícules, perquè és una fugida espectacular, i sèries a les cadenes aquestes, no? Els canals aquests que hem de pagar. Ara a mi m'agradaria explicar-vos tot el que significa anar a l'exili, tot el que significa treballar clandestinament, però el temps és el que marca, no? Només us diré que allà a París coneix el que serà el company de tota la vida, el Federico Melchor, que era un periodista que ja havia hagut de fugir també d'Espanya, havia anat a Llatinoamèrica, havia tornat, que l'any 48 neix el primer fill, en pocs anys en va tenir quatre, tres nois i una noia. L'any 50 a França hi ha la prohibició, també aquelles coses que passen, no?, del Partit Comunista d'Espanya i del SUC per descomptat, es prohibeixen les publicacions i tota la gent que formava part de l'organització ha de tornar a passar una altra vegada a la clandestinitat. Ella tenia llavors les tres criatures, imagineu-vos el que això significa, no pots treballar legalment, no et pots desplaçar legalment, no donen possibilitats de viure. Aquí el llibre també explica totes aquestes vicissituds, on van a viure, què va passar, i faig, o sigui, faig una pinzellada molt gran, i ens en anem que amb el marit, amb el Federico, el partit li demana que vagi a portar a Radio, que vagi a treballar a Ràdio Pirinaica. Val? Estaven a França, això vol dir anar a Romania. Imagineu-vos amb quatre criatures petites, perquè ell se'n va, no? Això passa a les millors famílies, i més en aquell moment. Ell se'n va, ha de fer la feina i ell es queda intentant legalitzar les criatures que fins llavors havien passat per franceses, poder-los explicar que no són franceses, que són una altra cosa, perquè el passaport, o sigui, tots els papers, imagineu-vos tots els tràmits, però ho aconsegueix, no? I això, Elvira, jo crec que t'agradarà explicar-nos què vol dir, i ja veureu què li passa també aquí. No només es torna a la ràdio, sinó...
Sí, de fet, és una aventura constant la història de la Victòria. No tenim massa temps per explicar-vos totes aquestes peripècies, però sí que us diré que arriba finalment, després passa per Praga i després doncs, arriba a Bucarest amb els quatre fills. I jo crec que després d'aquests pràcticament 10 anys en els que havia viscut el que diuen a salto de mata, no? Havia viscut de manera clandestina i apàtrida, es troba doncs, que li donen un pis amb un edifici on doncs, estan tots els treballadors de la ràdio La Pirenaica, que és on havia estat destinat el seu marit, el Federico Melchor. I per primera vegada té un llit per cada fill, té una casa, un espai doncs, per poder fer la vida i es troba doncs, en una ciutat com és en aquells moments Bucarest, encara no hi havia el Ceaușescu, doncs, que té doncs, una certa vida cultural i s'adona també que hi ha un institut que ell es pot matricular a fer allò que hagués volgut fer quan era joveneta si la guerra no li hagués impedit i es pot matricular a Belles Arts. Comença, doncs, va i fa la prova i presenta un dibuix del seu fill Carlos, que està en el llibre també, i ja la passen ràpidament a segon, i comença a estudiar el Nicolau Gregorescu, mentre pues això, els fills comencen a anar a l'escola, de cop han d'aprendre doncs, un idioma que no els hi resulta fàcil, en fi, tot això. I al mateix temps, a la Pirenaica, la ràdio on treballava el marit, que sabeu que era una ràdio clandestina, antifranquista, que portaven doncs, els comunistes, hi ha un intent, una pressió, que finalment doncs, fructifica, que és que es facin emissions amb les llengües de l'Estat, en català, en euskera i en gallec. I el director de l'emissora li diu a la Victòria, i li fa una prova fora perquè ningú sabia on estava, no se sabia, era un... per això es deia la Pirenaica, per fer la idea de que estava als Pirineus i que la teníem més a prop, ningú sabia que estava a Bucarest. I ella tampoc no sabia on estaven els estudis d'aquesta emissora. Li fa la prova, veuen que sí que ho pot fer i comença a fer de locutora, i va ser la primera locutora catalana, diguem en català, dona que feia, doncs cada dijous feien un programa que feien en català de notícies, però també ella doncs, recollia tots els missatges que arribaven de la presó de Burgos, escrits sobre qualsevol paper. De fet, quan vam estar fent totes les presentacions de l'any Victòria Pujolar, del centenari, vam dramatitzar una conversa que es va produir de manera epistolar, no real, però vam fer com si hagués vingut a un programa de ràdio que feia jo als anys 80, la Teresa Pàmies, que també estava a la Victòria, a la Pirenaica, però estava a Praga i al Servei d'Informació, i la Victòria Pujolar. No? I encara, si voleu, és un podcast que està penjat, es pot trobar al web de Dones a les Ones, i allà podreu escoltar aquesta conversa on expliquen realment quina era la tasca que feia la Victòria, com era en aquells anys i tot allò el que passava. De fet, de vegades és curiós el que passa a la vida, no? Se l'acaba coneixent més com a locutora de la ràdio La Pirenaica que tot el recorregut tan polític com artístic ella va arribar a tenir, perquè doncs malgrat haver de fer el dinar i el sopar i tota la logística domèstica, doncs anar a la ràdio, va seguir estudiant i es va poder treure la carrera de Belles Arts i va complir així el seu somni. I no només això, sinó que després, quan amb el retorn de la transició van poder tornar amb dos dels fills, o sigui, el teu pare, no? el Carlos, i després doncs, van tornar amb el Federico a Madrid, i en un moment determinat ella va voler tornar a pintar. Va pintar i, a més, va aconseguir
el seu fill Jorge, que vivia a París, doncs, li va preparar una exposició, va fer una exposició a París, va fer una exposició a Madrid, al Blanquerna, i després les seves amigues, la Toni i la Rosari, li deien, però si tu ets d'aquí, com és que no vens a fer una exposició a Barcelona? I va acabar fent una exposició a Barcelona. I per tant, a vegades a mi quan em pregunten què és el que t'impressiona més o t'atrau més d'aquest personatge, jo dic, clar, al primer moment el que atrau més és la seva capacitat de resposta davant de situacions tan adverses, no? Poder escapar-se de la Guàrdia Civil, poder escapar-se d'un camp de triatge. Això, clar, dius, caram, no sé, impressiona, no? Però després, quan ho penso, el que realment crec que és el seu llegat és aquesta capacitat de sostenir una vocació, malgrat tot, i aconseguir que als 80 i bastants anys exposar el seu treball. Crec que això és, jo crec que és una de les coses per les quals podem admirar més profundament la història de la Victòria. També em salto moltes coses, vull dir, llegiu, que us interessarà, i vamos, cuando llega a Madrid, ¿no? Nos explicas un poco, Tamara, cómo sois conscientes las nietas de qué personaje, déjame decirlo así, es vuestra abuela, ¿no? Y cómo lo afrontáis y qué relación hay con ella. Buenas tardes. Bueno, para nosotras también es una sorpresa descubrirla. Todavía hay muchos detalles que no conocíamos de su vida que estamos conociendo, pues gracias a todo este trabajo de investigación que ha hecho Elvira, ¿no? Y bueno, todas las personas que se han implicado en el homenaje que se le viene haciendo desde hace un año y medio, dos ya. No se te ve, te tapa el libro. Que saquemos el libro. Es que no lo tenían. Entonces, bueno, no sé, para mí es una abuela, ¿no? Aunque no la llamábamos abuela, la llamamos Victoria, ¿no? Que a ella le gustaba más. Y el personaje, pues bueno, lo hemos descubierto más de adolescentes, ¿no? Cuando hemos ido creciendo y nos iba contando sus historias. Entonces, quería leer aquí unas páginas que también están incluidas en el epílogo del libro, ¿no? Y donde he añadido algunos comentarios, que son mis recuerdos de ella, ¿no? Entonces, el recuerdo que tengo de Victoria era el de una mujer segura, tranquila, que disfrutaba de pequeños placeres diarios, ¿no? como todas, de sus rutinas, de su orden, de su hogar. Principalmente leía muchísimo, podía leer un libro al día, ¿no? Lo que llamábamos una devoradora de libros. Su escritor preferido era Saramago, también Paul Auster tuvo su momento, ¿no? Y leía periódicos y veía el telediario y estaba informada de todo lo que pasaba a nivel nacional e internacional, y formaba sus propias reflexiones, ¿no? Políticas. Le gustaba mucho ver el tenis, no se perdía ninguna final del Roland Garros o de la Copa Davis, de ahí salía su pasado deportista, y le gustaba mucho Nadal, sobre todo en sus comienzos, ¿no? Creo que por ser mallorquín y por esa fuerza que tenía siendo tan joven. Escuchaba radio clásica y en una época ponía mucho la banda sonora del piano, de Michael Nyman, que mi hermana dice que era cuando pensaba en Notch, su hija que había fallecido. Recordaba, como habéis contado, con orgullo y con ilusión, la vez que, siendo joven, con el Instituto Escola Catalán, fueron a ver al gran compositor y chelista Pau Casals durante la Segunda República. Le gustaba contarnos sobre su pasado, ¿no? Cosa de la que Jorge, uno de sus hijos, se queja de que no hizo con ellos, ¿no? Que a ellos no les contaba estas historias. Le salió más, pues, al hacerse mayor, ¿no? Y traer su vida, ¿no? Así, ¿no? En el recuerdo. Sus narraciones siempre. En sus narraciones daba muchos detalles paralelos, ¿no? Y decías, oh, la abuela se va. No, pero siempre volvía, ¿no? Al hilo de la conversación. Lo tenía todo en su cabeza. Le gustaba que nosotras estuviéramos implicadas en activismos, ¿no? En nuestras luchas, aunque fueran otras,
pero le daba como una esperanza, ¿no?, ahí de ver jóvenes conscientes y críticas. Con 90 años escribió unas notas biográficas que recogimos en un pequeño libro autoeditado para la familia y amigos, que comenzaron con este capítulo del que hablabais, tarde en Barcelona, ¿no?, donde ella todavía después de tanto tiempo intentaba esclarecer qué había pasado el día de su detención, ¿no?, quién la había delatado, como quería poner un poco de luz al momento que había truncado su vida y que le impidió seguir desarrollando su lucha antifranquista clandestina aquí en Barcelona, ¿no?, y que claudicó con la posibilidad de vivir en esta ciudad en la que nos encontramos. Siguió pintando casi hasta el final. Nosotros, mi padre y yo, le llevábamos fotografías de paisajes, de allí a donde íbamos, porque ella salía poco en los últimos años, ¿no? Y ella lo traducía con trazos firmes, ¿no?, y lo hacía así en una mañana en preciosas acuarelas. Pintaba las flores de su terraza o las calabazas que yo le traía de la huerta, ¿no? Tengo estas que fueron sus últimas obras. En los últimos años fue perdiendo el interés por todo esto. Echaba vistazos a sus libros que ya había leído y que tenía subrayados, tenía sus anotaciones en los márgenes, ¿no?, y las volvía a subrayar, los hacía así círculos como de ah, esta idea es buena, esta idea es buena. Y quería más que charláramos con ella y que le contáramos cosas del mundo de fuera, ¿no? Le gustaba también mucho tener visitas de su gran amiga Angelita, que siguió viniendo hasta el final, ¿no? Yo la iba a recoger en su casa de Carabanchel, íbamos en metro, íbamos en la Renfe, aprovechábamos para charlar, era un momento para mí como muy especial también con ella, y mi padre luego la acompañaba de vuelta, ¿no? Y el rato que estaba ahí con ella en casa eran como... Sí, es la esposa de Grimau, Angelita Grimau. Bueno, era para ellas, ¿no?, como revivir y estar, ¿no?, bueno, rejuvenecían y conectaban de una manera increíble, ¿no? Eran como hermanas de lucha y de vida. Los domingos siempre hablaba por teléfono en catalán con la seva germana, Núria, que vivía en Toulouse, como muchos otros refugiados españoles. Tuvo varias cuidadoras que nos ayudaron a Carlos, mi padre y a mí, a cuidarla, y me apetece nombrarlas, ¿no? Cuando ella empezó a ser más dependiente, pues siempre intentábamos que no estuviera sola. Vivió hasta el final en su casa, ¿no? Y estas mujeres, principalmente Silvia y Rosa, fueron como amigas o familiares para ellas, ¿no? Pues aquí quiero poner el valor de los cuidados. En estos últimos años, pues empezó a tener más gestos de cariño con nosotras también, ¿no?, que nunca había sido muy cariñosa, aunque nos lo mostraba de otra manera, ¿no?, con interés y con afecto, ¿no? Tuvo un ictus, tuvo dos caídas, una con rotura de cadera, la otra con un hueso del codo, y salió adelante de ambas operaciones, lo que era súper impresionante porque, vista la edad avanzada y el riesgo de las intervenciones, bueno, pues cada vez fue como de esta mujer es una fortaleza. Le aterraba el hospital, ¿no?, y se desorientaba mucho e incluso quiso fugarse, ¿no?, de una de estas veces. Me quería a mí como cómplice en plan de venga, tú coge las cosas y nos vamos, ¿no? Lo tenía todo ya armado ahí. Esto le venía de lejos, ¿no? Quisimos que muriera en casa y la acompañamos Carlos y yo. Y así fue. Simplemente, pues bueno, se hizo muy mayorcita y se fue apagando, ¿no?, como dicen. Al entierro vinieron Jorge de París y Ada, mi hermana, desde Los Ángeles. Y algunos amigos y amigas de Carlos y muchas amigas y amigos míos. Cantamos la Internacional y leímos un pasaje de sus memorias. Y bueno, está enterrada en el cementerio civil de la Almudena de Madrid, junto con Fede, su compañero, y Noch, su hija, y muy cerca de la tumba de Julián Grimau, donde ahora también están los restos de Angelita. Al final del entierro, como no estaban los operarios para cerrar la lápida del nicho, bueno, pues las amigas que nos habíamos quedado ahí de charreta,
pues decidimos cerrarlo nosotras, ¿no? Pues entre todas lo empujamos, ¿no? Y estábamos ahí de risas en plan de, bueno, esto ya es un entierro autogestionado, ¿no? Como de, esto es lo que nos va. Pues ya está. Y nada, pues estas son pinceladas de sus últimos años, de una vida como la de cualquier otra, ¿no? Una persona mayorcita. Y sin duda hubo muchos momentos difíciles, sobre todo al final, tanto para ella como para nosotras, pero bueno, siempre intentamos darle la mayor dignidad posible. Y nada, pues que sigue presente en nosotras, como en este día, con este acto, que os quiero agradecer a todas, a las ponentes y a las personas que habéis venido, que la conocíais y las que no, ¿no? Y nada, y por esto sigue siendo una irreductible. M'imagino, no? Quan t'has escapat de tants llocs, diu, un hospital és més fàcil. Mireu, anem sobre l'horari previst, molt ajustats, però sí que hi ha una persona, que és la Toñi, que l'havia conegut personalment aquí a Barcelona. També hi ha l'Albert. Sí. També la va conèixer. La Rosario, sí. Vale, però com que no podem parlar tothom, no? No. És... el temps és inexorable, no? I hem d'agrair, hem d'estar contents de que un espai com aquest estigui molt aprofitat, o sigui que a sobre no anem a lamentar-nos, no? Si us sembla, i perquè més lliga amb aquesta faceta de pintora que n'hem parlat menys i ha sigut aquest desig al llarg de tota la vida que ella quan passava aquests moments tan difícils que no tenia casa fixa, que anava amb la canalla amunt i avall, ella sempre anava amb un bloc i un llapis a la mà i sempre intentava, quan se sentia molt angoixada, explica que veia que li traspassava la seva angoixa a la canalla. Llavors ella el que feia era posar-se a pintar i deia, si els meus fills veuen que jo em poso a pintar, estan tranquils. Per tant, és una bona manera, jo també em relaxo i tot flueix amb més tranquil·litat, no? Doncs, com que lliga amb aquest aspecte d'ella que està sempre present però fins al final no pot fer les exposicions, no? Doncs, si us sembla, li donem la paraula molt breument. El micro no sé com li serà. Li baixo. No, espera, aquell. Mira, el Carles ja està aquí. A l'Antònia Jover. Antònia. Con mucha brevedad, por favor. Sí, no, ya me han avisado ya que sea breve. Todas nos hemos mordido la lengua un poco. Entonces, bueno, simplemente es que yo seré muy breve, porque solamente es recordar que el tiempo que estuve en casa, porque desde yo la conocí en el 2005, creo que soy de las últimas amigas, junto con Rosario, que en los días venía para quedarse 3 o 4 días en Barcelona, irse a Madrid y después volver a por la exposición y al final la tratamos tan mal que se quedó 15 días en casa y la acompañamos, como decía, disfrutaba como con sus 80 y pico de años, igual que si fuera jovencita, porque recuerdo que con Rosario la acompañamos a teatros, a cines y la hicimos todos los días que estuvo concierto y disfrutaba y bueno, después nos dio las gracias. Cantidad de tiempo, pero una de las cosas que estando en casa teníamos muchas, nos íbamos a las 2 y a las 3 de la madrugada a dormir, ¿eh? Hacíamos unas charladas, porque coincidíamos todas las personas, y te doy las gracias sobre todo por el libro que has escrito, porque lo he leído 2 veces. Ay, qué bien. Lo he leído 2 veces porque del libro me he sacado 2 o 3 libros yo también. Porque la mayoría de las personas que ponían en el libro son las que han pasado por mi vida. Entonces, claro, he compartido todos estos días, he estado leyendo y he disfrutado bastante. Te doy las gracias, Elvira, porque es una maravilla. Os recomiendo que lo leáis porque disfrutaréis con él, ¿eh? Aunque no lo hayáis vivido. Pero hay una anécdota que quiero contar, que es de las conversaciones que tenía con ella. Una de las cosas que me dijo es que tenía las amigas que le encantaría vivir, que ella, su gusto sería vivir en Cataluña, pero que ya que no puede ser. Y una de las cosas que tenían en Madrid era que se reunían con las viudas
las viudas del Comité Central. Entonces, yo leyendo el libro he sacado la conclusión que si hoy viviera, si tuviera aquí a Victoria hoy, le diría, mira Victoria, yo creo que en vez de las viudas del Comité Central, os tenías que habían puesto las gan de espera, las gámbitas de damas. Porque los que saben algo del ajedrez, el gambito de dama es una apertura de un juego que en el juego, para conseguir un juego superior o ganar la partida, tienes que sacrificar varias piezas en el tablero. Varias piezas antes de ella. Entonces pienso que una gran parte de las viudas del Comité Central, muchas de ellas, han tenido que sacrificar mucho en sus vidas personales para pensar que tenía que conseguir una meta mejor. Y para esa meta superior que ellas pensarían, que no sabemos al final si es superior o no, pero para conseguir esa... Bueno, en aquel momento sí, porque era acabar con la dictadura del franquismo. Entonces, para conseguir esa meta superior han tenido que sacrificar muchas cosas en su vida y Victoria, una de las suyas, ha sido el ser pintora conocida, porque es una de las partes que más ella ha amaba y... Uh-huh. Y bueno, yo en casa la tengo, porque además tengo un sillón comodísimo en casa y al ladito tengo un cuadro, el cuadro de ella, me la veo y la tengo acompañada todo el día. O sea, cada vez que estoy en casa estoy con la Victoria. Cuando estás en casa. En casa estoy con la Victoria, porque a mes la compré un cuadro que era toda de las mujeres en diferentes etapas de la vida. Y es un cuadro precioso, me lo estimo muchísimo. Y gracias, estoy muy contenta de... Hoy he conocido a sus nietas, estoy encantada, pero sabéis que vuestra abuela está conmigo todos los días también. Bueno, doncs ja veieu, apassionant, irreductible. Podríem seguir parlant i podríem estirar molts fils, perquè se'n desprenen moltes idees i molts fils, però ho tancarem aquí. Segur que moltes i molts de vosaltres us agradaria intervenir, però ja us dic, ho deixem aquí, ens emportem el gust de tot el que podem anar estirant, i ho fem en altres moments. Agrair. Digues, Montse, què vols dir? Que expliqui un moment la Núria o on anem al monument allà, sí. I els que vulguin ara, que s'apuntin. Ara qui vulguin, sí. Us sembla? Sí. En lloc de parlar-ho aquí, ho parlem allà. Doncs moltes gràcies a tothom per haver vingut i seguim. L'antigua cárcel de mujeres, ara és el Corte Inglés. Sí, clar, això ho vam fer amb tot un procés ciutadà, dones aquí pintant amb l'escombra, no sé si estava la Montse, però algú d'expressos hi havia. Hi ha moltes entitats que estan a la plataforma. Fent actes, fent reivindicacions, fent coses per una mica moure el tema, no? I a nivell polític, pues llevar este tema a l'agenda política i con l'excusa de reivindicar un monumento. Es una excusa de hacer transmisión de la memoria en el espacio público, que es un poco lo que nos interesaba, reivindicar el estar en la calle, hacer cosas en la calle, que el espacio público explique cuál es su propia historia, porque aquí pasabas, y bueno, lo que decimos ahora, hostia, es que no sé nada, no, nada me dice que estoy dentro de intramuros de la cárcel, ¿no? Allí veis la palabra donas, que donas en catalán significa mujeres. Estoy hablando de un edificio importante y luego todo el resto son campos de cultivo, conreo, las mujeres redimían pena, trabajando en los talleres y en los huertos. Que luego las monjas vendían esas verduras, sí. Me decía Victoria, ¿no?
y luego ellas comían mierda, ¿no? Comían raíz, sí, ¿no? Que era el cine y todo lo que estaban cultivando iba para la venta y para afuera. Una de las frases que queremos poner en el perímetro, porque el perímetro este, es decir, la marcación a través de un acero, que vayan cintando, que vaya diciendo, hey, cuidado, a partir de aquí estás en la cárcel, la antigua cárcel, a nivel territorial, a escala 1-1, para nosotros era como importante. Y ahora la última idea que tenemos sobre esto es plantear unas frases muy específicas, muy potentes, muy explícitas de cómo se vivía en la cárcel. Os queríamos pedir el consentimiento para poner alguna de Victoria Pujol. Claro, claro. Sí. Pues mira, os explico. Con mis compañeras de trabajo de años y años, pues hemos ido construyendo este espacio. Ana María, Montse, muchísimas mujeres de Marseille, otras compañeras de Expressus Politics que han estado en todo un proceso de más de 10 años en el que hemos ido reivindicando el construir memoria desde el espacio público y marcar y explicar desde el espacio público, desde nuestros espacios colectivos, qué había en estos lugares. Pensad que hace pues apenas 5 o 6 años nada identificaba que aquí hubiera habido un lugar de represión contra las mujeres, ¿no? Además, muy bien diseñado, como en otras tantas cárceles franquistas, muy bien diseñado para reprimir un tipo de conducta específico contra las mujeres. Entonces, a nosotros nos parecía que tener el silencio en este espacio era muy violento, ¿no? Y sí que es verdad que en el 2010 se logra poner una placa que se negocia, esto es interesante, con el Corte Inglés, justo en el lateral. Es una placa y oscura. Sí, es una placa que dice que se tuvo que hacer, que repetir, sí, que no les gustó el texto. A ver. Y es una placa que en realidad no dice nada. Dice, aquí hubo una cárcel. Y ahí lo dejo. Total, que esto casi enfada más que otra cosa y motiva a que el proceso ciudadano vaya construyéndose desde el año 2011-12. Y empezamos con múltiples asociaciones vinculadas a las CORS y fuera de las CORS, con Expressus, con el Neurón, con la universidad, con muchos entes diversos, a hacer actividades de históricas, de transmisión de la memoria y a reivindicar políticamente un monumento. Y por tanto a reivindicar un presupuesto público para construir un monumento. En el 2018 se abrió un concurso público al que nos presentamos con los compañeros Fernando Hernández, que igual lo conocéis, es de la Complutense de Madrid, él es historiador y ha trabajado mucho en la historia de Ventas, de la cárcel de Ventas y la historia de las CORS, y con el arquitecto Jordi Enric, ganamos el concurso y aquí tenéis el proyecto que logra ganar el concurso, que es este, que ahora os explico enseguida, ¿no? Pero entre medio esto es imposible sin todo un proceso ciudadano de mucho ahínco, ¿no? Y ahora os quería hacer notar, cuando hemos pasado por delante de la gasolinera, esa línea azul que para nosotros era importante y que volverá a repetirse, si todo va bien, dentro de un año o unos meses, pero en forma ya de acero corte, ¿no? De marcar específicamente el territorio, cuando eso era una reivindicación de 10, 12 mujeres cogiendo escobas y marcándolo in situ, ¿no? Y a nosotros nos hace ilusión el decir, ostras, procesos vivos que no quieren perder la faceta de ser sociedad civil, pero a la vez reivindican una dimensión política, una agenda política, un presupuesto político, que pasa en este caso por un monumento. Y el monumento también quería de pronto volver a abrir la dimensión de intentar asociarnos contra más voces mejor, contra más entidades mejor. En Barcelona lo fuimos haciendo, ir ganando multiplicidades en el proceso a través de acordarnos con otras asociaciones, etc. Y aquí en el monumento lo que hicimos es pensar este lugar a una escala nacional. Antes os comentaba que la cárcel de mujeres de las CORS era cárcel provincial y pasaron por aquí todas las mujeres de toda España, igual que pues vuestra abuela estuvo en las CORS, no sé si estuvo fuera luego, pero por ejemplo María Salvo estuvo en Segovia,
bueno, iban pululando por toda España las mujeres, ¿no? Iban siendo también exiliadas de su propio lugar de origen, ¿no? Y en las costas pasaba esto, y te lo explicaban, seguramente igual vuestro abuelo os lo explicó, ¿no? Había mujeres de toda España, de Andalucía, de Madrid, Galicia, etc. Entonces, esta dimensión de lugar más allá del lugar local es el que queríamos reivindicar. Entonces, estas seis piedras que veis, algunas de ellas son, yo creo que son piedras preciosas, y para mí al menos, por ejemplo, este Macael de Almería, es un mármol Macael de Almería, es como una piedra preciosa, ¿no? Pues reivindicaba esta imagen de la extracción obligatoria, violenta, agresiva de una vida arrelada en un lugar de origen, exiliada de ese mundo y llevada aquí obligatoriamente, ¿no? Como han sido traídas estas piedras, ¿no? Que tienen una dimensión de ser diversas, de lugares muy diversos, pero también una dimensión de una cierta agresividad, una cierta agresión, ¿no? En este caso en el territorio. Aquí. Luego tenemos una pieza de Solsona, es una piedra cogida de la zona de la Cataluña interior, donde aquí hubo muchas mujeres de la Cataluña interior, de Manresa, de Lérida. Esta piedra preciosa, que es una arenisca, que además tipológicamente cada piedra tiene una tipología diversa, areniscas, mármoles, líneas, etc. Esta es una arenisca de Segovia. Y cada piedra está vinculada a una inscripción que hace referencia a alguna idea vinculada a la piedra. Por ejemplo, esta inscripción hace referencia a la dimensión de ser presa política en una cárcel franquista. Porque en Segovia, igual lo conocéis, hubo un momento en la cárcel de Segovia que hubo ciento y pico presas políticas. O sea, de alguna manera las reunieron muchas en Segovia. Y Marisa Algo, que es una de las referentes que hemos ido teniendo en el proceso, y que, bueno, evidentemente referente de Expressus, y etcétera, pues ella estuvo como 10 años en Segovia, muchos años en Segovia. Entonces, un poco era también vincularlo con esta dimensión de presa política, en este caso con la dimensión de las presas con sus familiares, esta importancia de que había entre el dentro y el fuera, ¿no? O sea, ¿quién tenías afuera? A la madre, seguramente, incluso a veces nos lo decían desde la modelo. Fuera estaban las madres y las abuelas, ¿no? Y aquí, fuera estaban las madres y las abuelas. Seguramente los padres también, pero las madres y las abuelas, ¿no? Esta dimensión de la red social fuera, ¿no? Y allí hablábamos de los niños, de que aquí hubo niños, ¿no? O sea, con las madres había otros presos que eran infantes, ¿no? Eran sus hijos. Este granito de la sierra de Buscapiés, este hacía referencia también a que hubo un gran número de presas que venían justamente de la zona de Madrid y de la sierra, de muchas, muchas mujeres madrileñas. Y hay otro tema que os comentaba al principio, que la vocación del proceso también ha sido ir conectándonos entre nosotras, ir conociendo asociaciones, gente, personas que tenemos la misma vocación, ¿no? Y aquí íbamos a Segovia o íbamos a Solsona o a Madrid y contactábamos con asociaciones de memoria de allí para que apadrinasen esta piedra, ¿no? Por tanto, un poco extendíamos el proyecto un poco más allá, no solo de las Corts, no solo de Barcelona, también de Cataluña y también ya a España, ¿no? Esta piedra alucinante, que es una pasada, que es un mármol de Cejín, de Murcia, hace referencia a la violencia contra las mujeres que hubo aquí. Y de hecho cogemos Murcia porque hubo una presa que se llamaba no me acuerdo. Ya me vendrá. Ella era de Santa Coloma, una chica muy joven, que después de palizas en la Vía Layetana acaba aquí y dura 6 meses. Y con 21, 22 años muere en la cárcel por palizas, ¿no? Por la tortura ejercida contra ella. Entonces esa violencia la queríamos retratar a través del lugar de origen de esta chica, que aunque vivía en Santa Coloma, ella era de origen murciano. Era de Mazarrón, muy cerca de Cejín. Y este mármol, pues un poco hacía este link con Mazarrón. Y finalmente, esta más pequeñita es una piedra de Montjuïc. Barcelona se construye
con las canteras de Montjuïc. Y bueno, es una piedra muy simbólica, ¿no? Montjuïc para Barcelona es la piedra con la que se construye esta ciudad. Y en, bueno, y esta evidentemente pues hacía... retaba memoria o se dedica a las mujeres asesinadas en el campo de la Boca. 12 mujeres fusiladas entre el 39 y el 40, que estuvieron en las Corts. Y fijaros, ¿no? De las Corts no... Las cogían a las 3 de la madrugada, 2-3, se las llevaban a la cárcel Modelo, allí las tenían en la capilla o esperando, solamente en la capilla, y luego ya con los hombres, que eran camiones ya más llenos, ¿no? Con más personas, los llevaban al campo de la Bota. Este es como la ruta del terror, ¿no? De los años más duros de posguerra, y en el campo de la Bota los fusilaban y los llevaban a la fosa común de Montjuïc, que está al otro extremo, ¿no? Y hace esto todo un triángulo bastante, bueno, que un poco atraviesa toda la ciudad. Y nada más, y también es un espacio público, aparte de un espacio de memoria, también es un espacio de paso y aquí está. Y queriendo ser un poquito más grande a través de esta marcación del perímetro. En el perímetro, en el corte, pondréis frases, ¿no? ¿También? Sí, la idea es poner frases de un número entre 8 y 10 personas, mujeres, que estuvieron en las Corts, cuales nos gustaría mucho contar con Victoria. De hecho, teníamos una selección de Victoria, pero evidentemente sí, algunas frases que creíamos significativas. Yo le he dejado el librito a ella, lo miráis, vale. Y le comentáis algo. Pero también de María Salvo, de Tomasa Cuevas, de Enriqueta Gallinat, de Isabel Vicente. Frases que son explosivas, son contundentes, son fuertes, explican mucho sintéticamente. Que algunas son muy políticas, otras son muy cotidianas. Y creo que pueden acabar de hacer entender la dimensión del territorio. En esto estamos este año. Muy bien, pues muchísimas gracias por estar aquí. Gracias.